Hola, hola, què tal? Bueno, sóc el Pablo Martín, el president i cap de colla dels gegants de la Llagosta. Com veieu, bueno, estem a casa, lògicament, també la colla gegantera, estem fent tot el possible per estar a casa. I bé, com ho passem? Bueno, personalment jo teletreballant, també amb els nens, fent deures, jugar, bueno, passar l'estona, no?, aquí a casa i també pues, bueno, recuperant una de les coses que més m'agradaven i més m'agraden, lògicament, que és tornar a punxar i posar una miqueta de música i animar alguna de les tardes que em podeu trobar a les meves xarxes socials en directe. Res, sobretot quedeu-vos a casa, vale? És una responsabilitat tant meva com vostra, com de tothom, i a veure si d'aquesta manera acabem amb aquesta crisi i amb aquest virus que malauradament estem patint.